Tenim un programa doble format per miniatura que es va estrenar al Festival Grec de 2010 i que té un important recorregut europeu i va formar part de la gira Airwaves i va ser també tercer premi al certamen coreogràfic de Madrid. La segona part d'aquest programa doble és Before We Fall, que es va estrenar al Festival Cádiz en Danza l'any 2012. Són dues peces que presenten al públic dinàmiques molt diferents. Miniatura, com el seu nom diu, crea un univers de les coses petites. Llavors és una peça fonamentada o que busca molt l'exquisitesa del detallisme, no? Crea un univers d'interacció de dansa en vídeo, a temps real, format per diferents tipus de mecanismes i de manipulacions. Manipulem el moviment, manipulem la imatge en vídeo en directe, manipulem petits objectes i li ensenyem tot el truc en directe al públic. A nivell físic és potent, però sempre busca aquesta idea de manipular, com podem manipular un cos, com ens podem convertir en figuretes, en objectes, com ens podem convertir en aquestes dones dels retrats, no? Les miniatures dels retrats antics, com podem crear això, universos molt petitons, no? Tots aquests engranatges exquisits de rellotgeria suïssa. Before We Fall és una explosió. Before We Fall és abans que caiguem. Llavors busquem a nivell físic aquest camí que hi ha entre l'equilibri i abans de la caiguda. Llavors ens movem en un territori físic d'un cert risc, no? D'aquest sempre moviment, i bueno, són dues gimnastes que busquen quan ampli pot ser aquest territori de moviment entre la vertical i el terra.